Molt bona tarda. Més d'un centenar de professionals s'han sumat a les formacions per prevenir violències masclistes que fa menys de dues setmanes va posar en marxa el Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat. Badalona i Montgat s'han sumat amb la participació d'algunes tècniques municipals en aquesta iniciativa que pretén que organitzadors de grans esdeveniments sàpiguen com actuar davant possibles casos de violència i també com funcionen els punts liles. En una festa major, un concert o una fira, l'organització compta amb perfils molt diversos, d'entre els quals un agent de seguretat, un botiguer o un membre d'una entitat o una institució. Que la imprevisió no els trobi sense eines i que puguin acompanyar la víctima d'un cas de violència masclista fins al punt lila és la finalitat d'aquest curs que celebra des de fa uns dies la segona edició. Pot venir una persona que està afectada o pot venir un grup de noies, no?, que busquen algun tipus de suport i es troba, doncs, la persona de l'accés o del control o de la seguretat o de la barra que està servint begudes, es troba aquella persona, doncs, plorosa o angoixada i ha de dir, ostres, què faig? Doncs el punt lila és la referència, no? I aleshores és la referència per activar els protocols d'actuació i quins circuits i quins serveis especialitzats tenim a la xarxa. I l'altre, com us deia, insisteixo, tota la part de conscienciació i sensibilització, que també és molt important. El curs d'entre 3 i 6 hores, en funció de si es trien o no, tots els mòduls consta de 4 parts. Hi ha una part conceptual sobre violències masclistes i un bloc dedicat a com construir un punt lila implicant tothom que organitza un esdeveniment. Es parla també de recursos específics i de casos pràctics. Sovint el punt lila s'associa a l'oci nocturn o determinat tipus d'esdeveniments, però la voluntat del departament és que sigui un servei en presència en indrets molt diferents i a qualsevol hora del dia. Nosaltres també defensem com a departament que els punts liles no només estiguin ubicats a espais d'oci o nocturn, sinó que estiguin a les places, als mercats, a festes majors, no?, al llarg del dia. És a dir, creiem que és un dispositiu o una eina vàlida per la prevenció a qualsevol hora del dia i a qualsevol espai. Per tant, en centres comercials, en concerts, en festes, en mercats, allà on hi hagi, a la platja, no?, allà on hi hagi persones, creiem que és un bon punt per conscienciar i per prevenir. En paral·lel al curs, Igualtat i Feminismes ha engegat de la mà del Departament de Cultura la campanya El masclisme no fa festa. Es tracta de material digital a la web que es pot imprimir o descarregar en format de vídeo o àudio i que vol reforçar el valor del consentiment, el respecte, la diversitat i la comunitat en les relacions interpersonals en un context festiu i lúdic. I avui també els volem explicar quines són les tres professions més demandades al barcelonès durant aquest primer semestre de l'any, d'aquest 2023. Són personal de neteja, administratius i venedors de botigues i magatzems. I és que la Diputació de Barcelona ha elaborat un rànquing que recull les 10 ocupacions més sol·licitades a la província de Barcelona durant els 6 primers mesos de l'any, que situa aquestes tres esmentades en el podi. Segons dades dels serveis locals d'ocupació, aquest primer semestre s'han assolit més de 18.000 insercions laborals, un 10% més que en el mateix període de l'any passat. També s'ha aconseguit situar la taxa d'inserció al 22%. Les dades per elaborar l'informe les recull la pàgina web Xaloc, impulsada per la mateixa Diputació i que dona cobertura als 311 municipis de la província de Barcelona. Des dels serveis locals d'ocupació s'han atès a més de 66.000 persones i 11.000 empreses a la província des del mes de gener fins al mes de juny. Aquesta mateixa web, que l'any passat va rebre uns 4 milions de visitants, ha gestionat més de 1.000 ofertes laborals. I els joves van perdre poder adquisitiu entre els anys 2011 i el 2021, segons es desprèn d'un informe anual sobre salaris publicat per l'Observatori de Treball de la Generalitat. Segons l'informe, el 2021, els joves de menys de 25 anys van cobrar de mitjana tan sols 13.218 euros, una xifra molt per sota del sou mitjà a Catalunya, que se situa en 28.145 euros. L'informe detalla que en els 10 anys, entre el 2011 i el 2021, l'IPC ha pujat un 15,2%. En canvi, en el mateix període, la mitjana del salari dels més joves només s'ha pujat un 7,7%. Es tracta d'una circumstància que, en menor mesura, també ha passat entre els treballadors d'entre 25 i 44 anys. Pel que fa a les desigualtats entre salaris, el 10% de la població amb sous més alts cobra de mitjana gairebé 50.000 euros, mentre que el 10% amb els salaris més baixos reben menys d'11.000 euros a l'any. L'informe també detalla que el creixement per sectors.
La indústria continua sent el que té uns guanys bruts anuals mitjans més alts, vora els 31.000 euros l'any. Però, en canvi, les pujades més marcades en els darrers anys s'han donat en el sector serveis i en el de la construcció. I parlem ara de la nova plaça de la Regalèsia, ubicada al barri del Congrés de Badalona, que aquest dilluns s'ha obert al públic un cop s'han enllestit les obres de reurbanització d'aquest espai. La remodelació d'aquesta àrea ha comportat l'eliminació de les barreres arquitectòniques entre el carrer Sant Marc i la plaça, i també s'han fet obres de pavimentació. S'ha habilitat una nova zona lliure de 120 metres quadrats davant l'associació de veïns del barri. També s'han instal·lat nous jocs infantils i s'ha restaurat aquesta zona per als més petits. A més, s'han instal·lat nous elements d'exercici per a gent gran i s'han introduït millores en la pista esportiva com la remodelació de les cistelles, la pintura de les pistes i el tancament dels parterres, i s'han rehabilitat també les pistes de petanca. Alguns veïns de la zona es mostren satisfets amb el resultat de la reforma de la plaça i d'altres diuen n'esperaven més. I vaig aquí i em fico aquí i aquí m'agafo i ja m'agafo i faig exercici. És molt bé, però ja dic que això no durarà ni 3 dies. La verdad que está muy chula, pero por la tarde hay bastantes niños y yo creo que tendrían que haber puesto más columpios, más que nada porque hay niños que no pueden jugar porque son muchos. Han hecho una chapuza, porque aquí había un presupuesto para hacer una remodelación de la plaza. Cuando han utilizado los mismos columpios que habían, los mismos bancos que habían, han estado desde el día anterior a esas elecciones, no, a las anteriores, paró la obra y aquí se quedó, ahora han vuelto, que lo han terminado, creo que lo inauguraron ayer. Está muy bien, ya hacía tiempo que hacía falta hacerla, y sobre todo niños jugando ahí al furbito. Gente mayores también jugando, gente en la petanca, se llena bastante. També s'ha renovat l'enllumenat de la pista, l'arbrat i la vegetació dels escorcells, que ara tenen un sistema de rec, i s'han fet millores en el mobiliari urbà. Una actuació marcada en el programa d'actuacions de cohesió territorial 2020-2023 de l'àrea metropolitana de Barcelona i que ha tingut un cost de 450.000 euros. I anem ara cap al nostre municipi veí. I és que l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet ha anunciat les primeres mesures d'actuació que es duran a terme en els primers mesos del mandat. El reforç de la seguretat, la lluita contra l'incivisme i la reforma de l'espai urbà són les principals mesures amb què l'alcaldessa Núria Parlon i el seu nou equip volen millorar la ciutat. Destaca un pla de xoc de neteja i de manteniment de l'espai urbà, la instal·lació de càmeres de videovigilància i l'ampliació de la plantilla de la policia local amb 15 nous agents. A més, també es renovarà l'asfaltatge d'alguns carrers, es faran nous parcs infantils inclusius i es duran a terme obres de millores en diferents centres educatius. Des del govern asseguren que es tracta de l'inici d'un ambiciós pla de treball orientat a convertir Santa Coloma de Gramenet en un referent de desenvolupament sostenible, inclusió i benestar per tots els veïns i veïnes de la ciutat. I com cada estiu, milers d'habitants de l'àrea metropolitana aprofiten el bon temps per anar de platja a les poblacions de la costa, com és el cas de Badalona. Aquest any, però, els descomptes al transport públic han disparat l'afluència d'usuaris a Rodalies els caps de setmana. Renfe ha registrat un increment de viatgers de fins al 30% durant els caps de setmana de juny. Les altes temperatures de la ciutat i la gran afluència de turistes a les platges urbanes han provocat un èxode barceloní cap a les costes en direcció nord, a Badalona, al Maresme o la Costa Brava, o sud, en direcció a platges com Castelldefels, Calafell o Vilanova. Tenim a la Bonoquet i llavors, clar, això permet moure't per tota Catalunya molt fàcilment i molt còmodament. Avui anem cap a Badalona i, bueno, vaig amb unes amigues i anem amb el tren perquè allà a Badalona no es pot aparcar ni res i és molt còmode. Anar amb el tren et deixa i estàs allà al costat de la platja. I no tenim cotxe, perquè potser no és necessari, del tot necessari. Doncs anar en tren a la platja, doncs és molt còmode i també econòmicament per això, perquè tenir un cotxe, no? Mantenir un cotxe a Barcelona tot l'any potser no té molt sentit. L'encariment de la benzina, la dificultat de trobar aparcament i la incapacitat de mantenir un vehicle a la ciutat durant tot l'any són un dels principals problemes pels quals els veïns han desestimat l'ús del cotxe en aquests viatges. Però, sobretot,
gràcies a l'aplicament de descomptes als abonaments de Transport Metropolità i Rodalies, que han estat els desencadenants d'animar la població a treure els cotxes de les carreteres i a omplir els vagons. No, no, de fet és molt car, eh? Són com 10 euros anada i tornada a Sant Pol. És bastant car, crec, no? Les darreres dades facilitades per Renfe confirmen que hi ha més viatgers que abans de la pandèmia. Segons les dades del primer semestre, Rodalies ha incrementat un 23% la demanda respecte al mateix període de l'any passat. Una tendència que s'accentua els dies de descans. I justament des d'avui es poden comprar els abonaments gratuïts de Rodalies i mitja distància que permetran viatjar entre l'1 de setembre i el 31 de desembre. Per tal d'agilitzar el procés de compra, Renfe ha posat en marxa la venda online per l'aplicació de Rodalies Renfe i a la web de Renfe per als trens de mitja distància. Els títols, però, es podran adquirir en qualsevol moment durant els mesos de vigència, encara que cal que l'usuari estigui registrat. Tot i ser gratuït, és obligatori que el viatger dipositi una fiança de 10 euros en el cas de Rodalies i de 20 per a mitja distància. La fiança serà retornada en el moment que es confirmi que s'ha fet un mínim de 16 viatges durant el quadrimestre. I canviem ara de qüestió. Professionals de l'Hospital Municipal de BCA han utilitzat ulleres de realitat virtual com un nou mètode de relaxació en una intervenció quirúrgica. Es tracta d'una prova pilot per estudiar la possibilitat de reduir l'ús d'ansiolítics gràcies a la realitat virtual. La pacient, que treballa com a cirurgiana també a BCA, va ser operada d'una hèrnia mentre explorava el fons marí. Gràcies a la distracció que ofereixen les ulleres de realitat virtual, l'operació es va poder dur a terme sense opiacis ni ansiolítics. Això sí, evidentment, sí que va rebre anestèsia de tipus local per no sentir dolor a la zona operada. Hicimos lo que se llama anestesia espinal, una anestesia raquídea, para dormirle de la cintura para abajo. El procedimiento era la operaban de una hernia y ella estuvo perfecta con las gafas todo el rato. La idea era reducir dosis de anestésico y la verdad es que la experiencia fue muy satisfactoria. Tant la pacient com els professionals impulsors de la prova valoren positivament els resultats. La intervenció va ser fluida i eficient i la pacient assegura que es va sentir còmoda i relaxada. L'equip considera que l'experiència demostra el potencial de la realitat virtual i obre la porta a noves aplicacions d'aquesta tecnologia en un futur. Al posar les ulleres es trasllada directament i instantàniament a un altre món i estàs ocupada amb aquestes simulacions que poden ser dintre de l'espai, a les estrelles, baix sota el mar, o una meditació guiada que també vam fer durant la cirurgia, i això fa amb que la persona canvi el foc de l'atenció del dolor o del moment d'estrès, com una cirurgia o una cura dolorosa, per aquesta distracció positiva. Aquesta prova pilot se suma a altres usos de la realitat virtual que ja s'apliquen a BCA. Per exemple, ja fa anys que serveix per ajudar els pacients en el tractament de trastorns com les fòbies i les addiccions. També l'utilitzen els mateixos treballadors, amb un curs de meditació i gestió emocional per a disminuir l'estrès i augmentar el benestar. A més, en els camps de medicina i infermeria, la realitat virtual també és molt útil com a eina de formació. I de l'Hospital Municipal passem a l'Hospital Germans Trias i Pujol, que busca voluntaris per participar en un estudi sobre l'administració conjunta de la vacuna d'Ipra contra la Covid-19 amb la de la grip estacional. Es necessiten 300 voluntaris de 65 anys o més i que s'hagin vacunat per primera vegada contra la Covid amb una vacuna Pfizer o Moderna. L'Hospital Germans Trias és un dels 8 hospitals d'Espanya on es durà a terme aquest estudi, que tindrà una durada d'un mes i cada participant haurà d'acudir a l'hospital 3 vegades. El documental Liturgy of Anti-Tank Obstacles obrirà la sessió inaugural de Filmets Badalona Film Festival. El curtmetratge mostra una visió insòlita i alhora de gran potència dels canvis de vida i laborals que ha patit la població ucraïnesa després de l'ocupació russa.
Molts ciutadans es veuen obligats a canviar d'ofici a causa de l'esclat del conflicte dins de les seves fronteres. Aquest és el cas de part dels escultors d'estàtues religioses de la ciutat que han hagut d'aturar la creació de les seves peces per passar a construir obstacles antitancs dins dels seus tallers d'art. El curtmetratge, que té una durada de 12 minuts i és una coproducció dels Estats Units i Ucraïna, apadrinada per Daniel Lombroso, del prestigiós departament videogràfic del The New Yorker. La sessió inaugural tindrà lloc el proper divendres 20 d'octubre, al vespre, al Teatre Zorrilla. I ja està obert el 22è Certamen Internacional de Pintura Zurbarán de Badalona. Es pot participar via internet des d'avui, dia 1 d'agost, fins al 13 d'octubre del mateix 2023, moment en què es classificaran les 30 obres finalistes. Les obres s'exposaran en el Centre Cívic La Salut durant el mes de novembre amb motiu de la Setmana Cultural de l'Associació Cultural Extremenya Zurbarán. Així mateix, el 18 de novembre a les 6 de la tarda tindrà lloc l'acte plenari i la gala dels premis. Per últim, el mes de desembre també s'exhibiran les obres finalistes. Recordem que el certamen compta amb la col·laboració de la Junta d'Extremadura, les Diputacions de Càceres, Badajoz i Barcelona, i també hi col·laboren l'Ajuntament de Badalona, el Grup de Belles Arts del Museu de Badalona i l'Ajuntament de Fuente de Cantos. La penya ja té definida la seva pretemporada, en la qual jugarà 4 amistosos i també el primer partit oficial, que serà la semifinal de la Lliga Catalana. El tret de sortida de la pretemporada serà el 14 d'agost, amb les revisions mèdiques, els jugadors, i amb aquestes començaran els entrenaments. Els verd i negres faran 2 setmanes d'entrenaments físics i jugaran el primer amistós el 27 d'agost a Saliu contra el València Bàsquet. El segon amistós serà el 2 de setembre a Sant Julià de Vilatorta contra el Bàsquet Girona i el tercer, el dia 8 també del mes de setembre, a les Borges Blanques contra el Lenovo Tenerife. En plena Diada de Catalunya, l'11 de setembre, la penya debutarà en partit oficial. La semifinal de la Lliga Catalana, que els s'enfrontarà al Baxi Manresa a Lleida, i en cas de victòria, els de Carles Duran jugarien la final el 12 de setembre també a Lleida. La pretemporada acabarà amb un darrer amistós a Andorra contra el Morabanc el 15 de setembre. El Joventut s'està plantejant completar aquesta pretemporada amb una estada de 3 dies en terres andorranes. I amb aquesta notícia acabem. Ja saben que poden seguir informats als nostres perfils a les xarxes socials i al portal web bdncom.cat. Gràcies per la seva atenció. Fins demà.